dies de nervis per als més de 32.000 alumnes catalans que s'enfronten a la temuda prova de selectivitat per accedir a la universitat. A les 9 del matí s'ha repartit el primer examen, el de llengua castellana i literatura, i els estudiants han hagut d'explicar, per exemple, el significat de la paraula catàfora. A continuació s'ha fet l'examen de llengua catalana i literatura, en què han sortit textos de Miquel Barceló i Maria Àngels Anglada. No, més o menys sí que me'ls esperava així, però suposo que per nervis i tot això doncs, semblava més complicat del que era, no? Però bueno, la part comuna sí que era una mica més complicada, però bueno, s'ha fet el que s'ha pogut. Crec que castellà millor, estic més segura del que m'ha sortit bé, a català estic més insegura de... Bueno, de si m'ha sortit bé o malament, però en general crec que bé. Em sembla que ha anat bastant bé, millor del que m'esperava, pensava que seria una mica més complicat. I bueno, he de dir que la part específica n'hi havia una pregunta que a mi m'ha fastidiat una mica, però bueno, en general ha anat bé. Porto estudiant durant moltes setmanes, fent exàmens de prova, i sí que és veritat que aquest any jo crec que han preguntat molta més teoria que altres anys. Al llarg de 3 dies es faran la resta d'exàmens obligatoris i fins a 3 proves voluntàries de matèries específiques per a pujar nota. Els resultats es publicaran per internet a partir del 26 de juny, moment clau per a tots aquests joves, ja que sabran si han aconseguit la nota de tall necessària per accedir als estudis universitaris desitjats.